Què passa, mites? Avui el tema de l'actualitat és l'handbol. Doncs, nois, avui ens trobem a 30 de novembre del 2022 per veure un dels clàssics de l'handbol, Barça contra Kiel. Nois, per què creus que us he portat aquest partit? Perquè és algú del Barça, Sergi. No passen els Exacte, és el anys que i estem al 2023 i encara seguim fent coses al Barça. Doncs per una part sí, però per una altra us porto aquest partit perquè és, a part de ser un dels millors partits entre dos dels millors equips del món de l'handbol, és el partit en què es retira la samarreta d'una il·lustre llegenda del Barça, Víctor Tomàs. Què en penseu d'aquest jugador? Us sona d'algú? És el germà d'en Raúl Tomàs? A mi em sona de que ha estat molts anys en el Barça i tal, però pensava que ja s'havia retirat feia temps aquest. Doncs sí, Víctor Tomàs va estar 18 anys al Barça, la majoria dels quals va ser el gran capità del Barça, aixecant nombrosos títols, i per culpa d'un problema cardíac es va haver de retirar la temporada que es va tancar per la pandèmia, la 19-20, i més endavant el Barça va decidir que s'havia de retirar-li la samarreta, penjar-la a dalt de tot del Palau Blaugrana, i van dir què millor que en un Barça-Kiel, que és un dels millors partits del món. I per això, el 30 de novembre d'aquest any passat, el 2022, es va decidir, doncs això, retirar-li la samarreta a l'astre català. I aquí, com estem veient ja, el partit no defrauda, perquè anem al minut 12, un 5-5 i gols, com aquest que estem veient ara d'Aitor Ariño, amb força dificultat. Sí, i a més, ara que ha repetit el nom, el Kiel em sona que és d'Alemanya, pot ser, i és... Sí. Per tant, això és d'Euroliga, no? Sí, el Kiel és un dels grans equips tant d'Alemanya, que és la millor lliga del món, com d'Europa, i Barça i Kiel han lluitat molts i molts cops en duels espectaculars, i aquest, us dic jo, que no us defraudarà gens. Però això no és pas... 6-7. No és pas Final Four, no? El Final Four, que això no és pas Final Four, no? La Final Four la deuen fer cap a l'estiu. Sí, la Final Four es fa precisament a Alemanya, a Colònia, entre el maig i el juny, depèn de l'any, o avança una mica o l'atrasa una mica, però aquest és un partit de lliga regular del grup B, que estaven els dos equips, el Barça en aquell moment anava primer i el Kiel tercer, amb només 4 punts de diferència, però tot i que el Kiel vagi quart, és un equipàs, igual que el Barça, i com estem veient, tots dos equips amb gols amb dificultat 10-10, que normalment aquí, en aquest moment, el Barça ja portaria bastants gols, però això demostra que la qualitat que té el Kiel tant en atac com en defensa. I ara veiem un gol des del punt de penal del conjunt alemany per ficar el 10-11. Com us he dit, el partit és superigualat i aquí, mira, just estava dient, i parada de Gonzalo Pérez de Vargas, un dels millors porters, que si no l'heu vist mai en directe us recomano alguna vegada al Palau Blaugrana per gaudir d'un porteràs. És del món? Dels millors porters del món o d'Europa només? Sí, no, del món. O sigui, els dos porters, tant Gonzalo Pérez de Vargas com Niklas Landin, el porter del Kiel, són dos porters molt, molt bons i han estat considerats durant diversos anys del top 3 del món segur. Ho fan, això, les acaballes de la primera part, amb 12-13 pel Kiel, i aquí veiem un penal a favor del Barça, que marca Hampus Wane per empatar a 13 i arribem a la mitja part amb 13-13. La nit aquesta va ser una nit que el Barça va fer força crida perquè la gent anés al camp i, lògicament, per veure com es retirava la samarreta Víctor Tomàs, però de moment el partit no estava defraudant a cap de les 5.000 i pico persones que van anar el dia 30 de novembre al Palau Blaugrana. I sabeu qui era una d'aquelles 5.000 persones? Qui? A la porta. Doncs jo, home. Com voleu que us porti alguna del Barça i que jo no estigués? Sisplau. Vas haver de matinar aquell dia, no? No, els jugaven a la tarda. Pues per això. No l'havia pillada. Bueno, de moment segueix bastant igualat això, i golassos importants. Sí. Els gols, a més, si us fixeu, els dos equips estan buscant molt els gols des de les bandes, tot i que ara hi ha hagut un gol central per part de Hampus Wane, perquè des dels extrems és on els costa normalment més als porters aturar els xuts rivals. Ara veiem aquí un penal a favor del Barça, que para amb un gran peu Niklas Landin, i a la contra el Kiel marca i se'n va 16-18 quan falten només 20 minuts per acabar el partit. I aquí, atenció, perquè aquesta jugada és clau,
perquè no és només que hagi fallat Aleix Gómez, sinó que com la pilota ha passat tan a prop del cap del porter, fins i tot tocant-lo, són 2 minuts de sanció per s'entén, s'interpreta que agressió al porter. Això està bé, que hi hagi regles així, que com que procurin per la integritat dels porters, perquè realment és xungo ser porter de handball, Tio, però si tu has de fer gol, tu has d'intentar que el porter no la pugui parar, no? Si li has de fotre al costat de la cara, doncs fots. No, es pot fer sobretot això per ser un esport una mica més noble. I aquí veiem que el Kiel estava sense porter perquè hi ha hagut també 2 minuts pel Kiel i el Barça ho aprofita per ficar-se 20-20 i aquí, milagrosament, Sander Sagosen salva la pilota pel Kiel i evita que el Barça es fiqués per primer cop per davant al marcador. Perquè estan al minut 47 de partit i el Barça, que en tot l'any encara no havia perdut cap partit a Lliga ni a Eurolliga, no s'havia ficat en cap moment per davant. Lògicament el camp apretava i veiem gols tan macos com aquest de Dome Makuc o aquest Daniel Langaro per ficar per primer cop en el partit, a falta només 11 minuts per acabar, el Barça per davant. Ai, gol! Com cau, aquí el porter? Una relliscada. Fot gràcia. Però jo no he entès una cosa. Si el Kiel anava guanyant, per molt que hi hagi una explosió d'aquestes, per què jugaven sense porter, tio? Si es van guanyant, ataca amb un de menys, no passa res, no? Exacte. És que si recuperen la pilota... Intentes amb un més per tenir més avantatge. Fiques l'avantatge cap a un costat i la canvies ràpid, però bueno, per sort pel Barça, Gonzalo fa grans parades com l'acabem de veure a Domagoj Dubnjak, i el Barça atacant, i Domen Makuc amb un espectacular gir fa el 24-23 quan només falten 6 minuts per acabar aquest partidàs. I aquest aquí, 35, mireu el passe. Aquest 35 jo no el coneixia i m'està agradant, Però mireu fins i tot el passe, i aquí es gira lo Stephen Curry de sense mirar, ja sé que ho he fet bé, i el gol per ficar el Barça 2 gols per sobre del Kiel, però aquí encara no estava tot resolt, perquè ara ve una altra jugada clau del partit. A falta de 2 minuts, quan s'anava de 2, s'expulsa el jugador del Kiel, Patrick Winczek, per un cop a la cara del rival. Vosaltres què us sembla, vermell o no? Sí, puede ser, no? A veure, aquesta repetició... A veure... No. O sigui, ell es queda com si fos un bloqueig de bàsquet, no? No li fot pas amb el colze. I pot ser falta, però vermella. Pot ser falta, però vermella, tio. No sé. I aquesta jugada us he dit que era clau perquè la jugada següent marca el Kiel, 25-24 a falta d'1 minut i 20 segons, i el Barça el que fa és endarrerir una mica el joc i tira Timothée Nguessan al final de la possessió, que se li escapa de les mans al porter rival, i el Barça ara sí acaba amb una gran victòria per 26-24 i continua amb l'invicte tant en Lliga com, torno a repetir, en Eurolliga, en la Champions, però l'important del partit és el que ve ara, que és el que tothom que havia anat al camp volia veure, perquè quan va acabar el partit, jo que vaig bastant a veure el Barça d'handbol, quan acaba el partit normalment la gent marxa, però aquí no es va moure ni una ànima per veure, ara sí, la retirada del gran capità Víctor Tomàs. Aquí el veiem aixecant títols, això vosaltres que sou de l'Espanyol potser no sabeu el que és, el d'aixecar títols. Però si vam portar el vídeo de la Copa del Rei aquí. Però mira, no tants títols com els que està aixecant aquí Víctor Tomàs. Sabeu fins quants títols aixeca? Fins a 69. 69 títols va aixecar com a jugador al Barça. Està bé, no? En una carrera de 18 anys. Sí, deu haver perseguit una mica l'Aitor Egurrola, no? Sí, Aitor Egurrola per això és el jugador del Barça que més títols ha aixecat i ara veiem aquí a Víctor Tomàs, perdoneu nois que he fet un canvi brusc, amb la samarreta de joc perquè ell va demanar que si s'havia de retirar volia retirar-se bé amb la samarreta de l'equip, no amb un comunicat, així que li van donar la samarreta d'aquest any, que per cert és preciosa. Sí, està bé, la veritat. I aquí es va retirant de tots els companys d'aquest any i alguns excompanys, com els primers que ha saludat aquí a banda dreta, com són Daniel Saric i Jesper Nodesbo, i ara també els jugadors d'aquesta temporada del Futbol Club Barcelona. I al final també es saluda, si no m'equivoco, a Laszlo Nagy i a membres de l'estaf tècnic, com Konstantin Igropoulos, Juanín García i Thomas Svensson, que també van jugar amb ell. Us sona algun dels noms que he dit o us parlo en xino? No, Nagy, tio, Nagy de l'època també d'en Barrufet i d'en Romero, no? L'Iker Romero. Sí, molts d'aquests jugadors que, clar, al final 18 anys en el Barça,
molts dels millors jugadors del món han coincidit amb tu, has estat en moltes èpoques i bueno, aquí ja veiem Víctor Tomàs al mig del camp i ara precisament els excompanys que us he mencionat abans, Daniel Saric, Jesper Modesvo, Juanín García, etc. Li fan en l'homenatge, li donen una fotografia com a recordatori d'aquest dia tan maco per l'afició culer. Carai, s'ho van currar, està bé això. Sí, la veritat que va estar força bé la nit aquesta al Palau Blaugrana i el pobre Víctor Tomàs que es va emocionar bastant, sobretot quan va haver de destapar la samarreta. Aquí el que veiem són els dos entrenadors, el del Barça i el del Kiel, que també va estar molt bé perquè l'entrenador del Kiel, que havia sigut company del Tomàs, es va quedar també per retre-li l'homenatge. Jo crec que va ser un bon record per ell. Pues m'ha agradat molt, Sergi, el vídeo, m'ha agradat molt que hagis portat no només pel partit, sinó també per aquesta celebració, perquè també va ser alguna important, però el partit ha sigut molt emocionant, així que superguai, superben portat. Interessant, aquesta samarreta del costat. Interessant, la samarreta... Interessant, la samarreta que hi havia al costat d'allà d'en Víctor Tomàs. Fins aquí la meva valoració del vídeo. Doncs, nois, si us sembla que ha sigut interessant, no la samarreta al costat, sinó la que veiem ara en pantalla, la de Víctor Tomàs, doncs doneu like a aquest vídeo i molts claps i sobretot seguiu-nos a totes les nostres xarxes socials. Twitter, Instagram, Clap, YouTube, a tot arreu, que és on ens trobareu. Que com sempre diem aquí, al final dels nostres vídeos, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit. Adéu. Adéu. Adéu.